Els membres de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya s'han reunit amb l'alcalde de Barcelona per proposar-li mesures en matèria d'ocupació, habitatge i pobresa als barris. Iniciatives com destinar 2 milions d'euros a ampliar les places dels diferents programes d'inserció sociolaboral o augmentar el parc d'habitatge. Els temes que plantegen per nosaltres són prioritaris, o sigui que coincidim plenament. Soc dels que els que m'escolten saben que jo dic que no hi ha cohesió social sense treball i sense habitatge. No em canso de dir que el tercer sector no s'ha de mirar com una despesa, sinó com una eina bàsica creadora de doble riquesa social i econòmica, i creadors de molts llocs de treball. Si Barcelona no tingués les transferències que està tinguent i no tingués la ciutat les polítiques socials que estan portades a terme, doncs hi hauria una pobresa molt més extrema, hi hauria uns índexs de pobresa del 40% i en aquests moments Barcelona està amb uns índexs del 18%. Aquesta és la tercera reunió que l'alcalde manté amb les entitats del tercer sector, una organització que representa les 4.000 entitats no lucratives de Catalunya, com associacions, cooperatives o empreses d'inserció.